Punt número 12. Aprovació sol·licitud de la concessió d'aigües soterrànies en la partida PAMIS 1, PAMIS 2 i POU de Granel. Es tracta de fer una petició que per part de la Confederació Hidrogràfica del Xúquer se'ns ha requerit i que he fet les consultes després de la comissió informativa un poc que és a resultes de l'obra que per part de la Diputació va executar en el POU de PAMIS 2, i que, com tenim l'expedient iniciat i no consta com que està ja la concessió definitivament atorgada, per part de la Confederació s'interpreta que no tenim tota la documentació correcta i ajustada. La Diputació diu requerir a la Confederació. La Diputació va actuar sobre la perforació que tenim en el POU de PAMIS. L'obligació de l'empresa, en aquest cas, o de l'entitat que va executar l'obra, perquè és una obra que no executa l'Ajuntament, sinó que executa la Diputació, té l'obligació de comunicar a la Confederació que va intervindre en la perforació que té en teoria el municipi. A partir d'ahir, la Confederació, que no té el 100% de tota la documentació, perquè no ha rebut la revisió de l'expedient, és quan ens comunica que ho sol·licitem, que hi ha moltes coses que s'han fetes, però bueno, fem un acord de ple i el requerem a la Confederació. Segurament demanarem una pròrroga perquè hem aprofitat, hem parlat de Neu i de València, hem aprofitat per intentar ajustar-nos a tot el que estan requerint-nos de forma que no sigui doble l'acord de ple, sinó que tot el que estan demanant-nos i si faltava alguna cosa s'ajusta a l'actualitat que s'ha. L'acord és per la petició i la pròrroga serà un ofici de l'alcaldia. Passem a la votació. Vots a favor.